Una cervesa per aquí, no? Io ci fa dieta, io non hi vaig. Hi vaig, i a més per mi està tard, però igual, no hi ha problema. Joder, ara m'ha caigut la cosa. Bueno, mira. Ara ja sí. No, Ara sí, ara que ve ell. Ara just surts tu. Ara just soc jo, exacte. I a més després té, només un trosset que m'agradi. Això sí, va veure, a punt de caure dura alèrtic, el mini per jo. Això és mini. Això és mini. Això és un bocadillo de tota la vida. Ja. Escolta, no? I no hi ha molta diferència d'una altra. Quan torni, no fa falta. Tenc que tornar un canvi a tot. Gràcies. Ara no sé si grava, no? Jo amb aquests sobretes petits sempre fa molt bé. No, però és que quasi són iguals. Tu no, Xerri, és que surt tot això. Tot això surt. Villalonga, però era la casa d'estiu i de cap de setmanes, perquè la residència habitual la tenien a Palma, en el carrer Estudi General número 15. I aquesta casa la feien servir per això que he dit, cap de setmanes i estiu, a l'excepció de la Guerra Civil, que la varen passar aquí perquè era més tranquil·la. Però aprofitàvem la visita perquè ens trobam un exemple típic d'una casa senyorial de Binissalem. I la primera part de la visita ens concentrem en la casa, en l'etnografia, en l'arquitectura, perquè se pot seguir una mica l'evolució de l'arquitectura d'una casa senyorial típica de Binissalem. Per exemple, ens trobam en aquest aigüer, seria els primordis de la casa, data del segle XVII, el més antic de la casa, aquí, aquest aigüer. Del segle XVII. Del segle XVII, sí. A partir del segon aigüer ja seria del segle XVIII, i ja introdueix, per exemple, l'escala, i veuen que hi ha un caminoi per aquí que acaba de sortir, la casa acabava allà, era corral, i la darrera part, ja la més moderna, és del segle XIX. La darrera part d'això d'aquí o és el jardí ja? No, el tercer aigüer. Ja. Primer, segon i tercer. I bé, hi ha altres característiques típiques d'un casal senyorial, seria l'utilització de la pedra de Binissalem. Quan més pedra havia a la casa, més bona era la casa. I llavors entram a les estàncies. Això que és un dormitori. Això seria, sí, l'alcova de la dona, però no... De la dona. Però el que no hem volgut és fer una reproducció tal qual tenia la casa en Llorenç Villalonga i la seva dona, Ana Teresa Vilabert, sinó que hem volgut anar a endinsar-nos una mica més en el món literari, en el món fictici de Llorenç Villalonga. I aquesta voldríem que fos com, per exemple, l'habitació d'Anna Maria Antònia de Bearn, que al cap i a la fi no deixa de ser una mena d'alter ego d'Anna Teresa Vilabert. I a cada habitació, a cada sala hem triat una cita relacionada amb l'espai. Ens trobam a l'alcova i hem triat una cita més íntima de Bearn. Bé, i Bearn en realitat on era? Això li explicaré en el pis d'edat. Ah, molt bé. Perquè allò que diuen posa... no, això no era de Bearn, això era d'un familiar nostre que deien posa l'arròs a coure que ara ha passat Don Llorenç. És a dir, que Don Llorenç passava per un lloc que sempre passava a la mateixa hora en punt. I ara confonia les dues coses. Bé, quan vulgui. I bé, i aquest no tindria més secret que ser l'habitació. Era, de fet, l'habitació d'Anna Teresa Vilabert, en Llorenç Villalonga dormia al costat, i... Que dormia aquí? Allà, sí, exacte. Ara és un despatx, però... No importa. Serà fantàstic, això. Llavors,
està relacionat amb Bearn, és el famós automòbil de Bearn, no sé si la tenen present, Bearn, de què va. Jo l'he llegida però ja no me'n recordo. Bé, és molt simple, es tracta una mica de la decadència d'una família aristocràtica a la Mallorca del segle XIX. I on el protagonista masculí, Antoni de Bearn, és un home de la il·lustració, que llegeix tots els enciclopedistes i tots els filòsofs francesos, que és com una cosa que és com el pecat per la seva dona, que li fa cremar llibres, i d'altres coses també fa invents. I un dels invents que fa és aquest automòbil, que és un cotxe vapor. Aquest, concretament, se va construir per una versió teatral, perquè Llorenç Villalonga tenia una dèria molt bona en veure que totes les obres que escrivia, totes les novel·les, més tard o més d'hora, les convertia en obres teatrals, i el que seria la primera part de Bearn, el seu equivalent teatral es diu Faust. Faust, per això que Dona Xima i Don Toni se'n van a París a veure l'estrena de Faust de Bonó. I bé, aquí tenim l'automòbil, veiem que és una peça de teatre perquè no funciona amb vapor d'aigua, sinó que hi ha una bateria de cotxe que el fa servir. I va funcionar això? Això ho van fer servir en el teatre principal i aquí damunt colcava el Sant Andreu. És curiosíssim, això. Però bé, hi ha molta de gent que té... En vez d'anar en sol cavallet, anava amb això, perquè això és com un cabiolet de cavall. Bueno, quasi, una cosa intermitja. Un cotxe sí, vapor, però un començament de cotxe, sí. Això funcionava amb la bateria de cotxe. Però hi ha molta gent que té Això, que venia el fre, no? No ho sé. No, això és per posar els peus. Aquí hi ha la direcció, el fre normal, simplement, i això... No ho sé, és curiós. Per donar més guerra al menor i que fem nerviós, no ho sé. Mira a on va i ho sabràs. T'ho faré contar. No sé com. Seria un poc diferent. És curiosíssim, això. Però hi ha molta gent que té en el subconscient té l'automòbil de la pel·lícula i per això han posat un fotograma de la pel·lícula, que té l'olla davant... De la pel·lícula no la vaig veure, la novel·la, sí. I aquestes persones, qui serien? Don Toni i Maria Antònia de Bearn. Però són en Fernando Rey, no? I n'Amparo Soler Leal i... Don Toni... En Fernando Rey. I n'Amparo Soler Leal i ni Manol Arias. Molt bé. Serien Don Joan Mallor. Molt bé. Bé, ara entrem a la part més nova de casa. Jo també feia més espai, més d'obres, també feia una cuina més grossa, però... I aquí el mateix, hem triat una cita relacionada amb el món gastronòmic i res, crida l'atenció que tot i que la Teresa Gelabert i Llorenç Villalonga varen viure al segle XX, varen conservar la cuina econòmica, tampoc és que freqüentassin molt la cuina, però bé, com que no havien de cuinar ells, tampoc passaven tantes penúries. Jo he viscut cuines més antigues que aquesta. Viscut, me refereix a cuines que s'empleaven en jo. No, i m'han dit que cuinava més a la foganya que no a la cuina. Gent que ha passat per aquesta casa. Aquí, tot i que hi hagi un piano entaferrat, era l'antic menjador. El que ens indica que és el menjador és aquesta finestreta, que és el passaplats, que també ens indica que abans de la reforma del segle XIX la cuina era allà. I de fet, a dins, avui en dia és el quarto que dona l'ascensor, però hem respectat l'estructura de cuina. Però el que hem volgut fer en aquesta sala és un petit homenatge a l'àmbit domèstic del matrimoni Llorenç Villalonga i de Teresa Gelabert. A la Teresa Gelabert, perquè al cap i a la fi ens trobàvem en aquesta casa gràcies a ella. Ella és la propietària de les terres, de les cases i de tot. I hem volgut fer un petit homenatge amb el retrat de son pare i sa mare. Aquesta vitrina està tota dedicada a la Teresa i després dels aspectes no literaris de Llorenç Villalonga.
com el seu títol de medicina, que se va especialitzar en psiquiatria, també altres coses que no podem amagar del seu passat, com el seu pas per la falange. Sanitària però falange o falange però sanitària, com vulgueu. No totes les medalles són seves, lògicament, són més ja de son pare que era militar i els seus dos germans que van seguir les passes de son pare, en Guillem i en Miquel, ell no. I com que no sabia molt bé en son pare, va seguir les passes d'un oncle matern. Pel que fa a Teresa, sabem que era de bona família, eren cosins, llunyans, ja sabien qui se casava, va ser òbviament un matrimoni de conveniència, però que se van endur bé. I ella està educada com una... Ella era la que tocava el piano, també sabia francès, o sigui, educada com de bona família. I ara anem a la millor part de la casa, que és de fora. Un dia preciós. Ara estem una mica d'obres, demano disculpes, però bé. Aquest cotxe té res que veure amb ell. I tant, i per això està aquí. Fixa't tu que és un 12.609. El del tio Joan. El nou era un 14.606, o sigui, molt a prop d'aquest. I el vell, no me'n record, però devia ser més vell que aquest. Però el nou quin era? El Seat 1400B. Fixa't tu. Vinga, quan vulgui. D'acord. I doncs trobam a un joc molt estimat per nosaltres en aquesta casa, que és la clastra. Per què? Perquè, així com hem estat veient la casa, ens hem fixat ara en la casa, en aquest joc la casa i l'obra d'en Llorenç Villalonga se connecten. Perquè sí com sabem que en Llorenç Villalonga, per qüestions cronològiques, va escriure un seguit d'obres en aquesta casa, entre elles Bearn, només n'hi ha una de les obres en que aquesta casa i aquesta clastra se tornen un escenari d'una de les obres d'en Llorenç Villalonga i el llibre es vol de recordar perquè se diu El lledoner de la clastra. El lledoner de la clastra perquè també era la vista que tenia en Llorenç Villalonga des de la finestra del seu despatx. I és un llibre de relats curts, però el pròleg, en Llorenç Villalonga, en tercera persona, diu: l'escriptor rere les persianes espia i mos conta una escena quotidiana que té lloc aquí. Com la cuinera surt i ofereix veure els jornalers que duen metlles o que robes o el que duguin, etc. I per això aquí se connecten obra i espai. Però si m'ho anem més enrere, que els temps d'en Llorenç Villalonga, la clastra, podem imaginar com els cotxes a cavalls entraven per allà, allà tenien l'abeurador d'aigua de pluja, darrere la persiana la veu escòcia per fer la bugada, una de les cisternes, i aquí darrere està el forn. El forn. Sí. I bé, i el que no pot mancar en qualsevol casa bona de Binissalem és un celler i un cubs. Però abans els xerraré una mica d'aquest cotxe que els ha cridat l'atenció, perquè en Llorenç Villalonga era, com saben, era francòfil. Tot el que venia de França era bo. El seu escriptor predilecte era Marcel Proust i el mateix en seus cotxes. I l'any 50 va fer venir aquest cotxe, que és un Renault model Corolae de París. I m'han dit que a París se feia servir com a taxi. I la matrícula, si van a internet, veuran que està matriculat aquest número en 1950. Sí. 1950 va néixer en Miquel, jo ja tenia 4 anys, i el tio Joan el va comprar, que havia nascut na Verdi, 53 o... En aquell temps... Era un cotxe cada 3 anys factura. Sí. Sí, m'han dit que a Binissalem només n'hi havia 2, però feia la seva planta amb l'ascensor per allà. Si coneixen cap mecenes per restaurar-lo, perquè costa més restaurar-lo que no es cotxe. No, però jo crec que té més encant així que restaurat. Sí, és que restaurat tampoc sí, no tindria molta gràcia. No hem de fer servir per res, no anirem de viatge. Exacte, molt bé. Bé,
com els deia, una casa bona sense un pubs i un celler no seria una casa Binissalem. I aquestes paretes noves que està així de ben... No, conservat? això És està nova, restaurat, no? està refet. Sí, perquè sabó, aquest maret sabó molt. No, Ajuda'm, sí, ajuda'm. sí. Vinga. Això s'ha de tenir una mica en compte la història del vi, perquè això en temps de Llorenç Villalonga estigui en runes. Això és fruit d'una restauració histórica de l'any 2007. I no, això estigui en runes. Així com el celler estigui sense, aquí no. I se va fer amb aquesta cura d'aquestes baules de fusta. Bé, duien el raïm per aquí, amb el carro, tal qual ho posaven en aquestes fustes i el trepitjaven. I les cordes, hi havia moltes més per no caure. per no renegar, exactament. I just pels forats entre llentre, queia el most i queia en aquests contenidors amb pedra viva i aquí fermentava fins que se convertia en vi. De fet... Estem a Binissalem, no, Rona? Sí. Binissalem era terra de vi. Clar. És el més important de tots, Clar. després de Felanitx. Bueno. Vull dir, m'he equivocat. Volia dir, després venia Felanitx. Molt bé, molt bé. Però el que me consta, la darrera persona en fer vi en aquesta casa va ser son pare de na Teresa Llanabert. Perquè després, primer va arribar la filoxera a França, que ens va anar molt bé, tant a Binissalem com a Felanitx, perquè tot sortia per Solla. Exacte, sí. I després va arribar aquí fins que a Mallorca ja no mos va anar tan bé. Ja no mos va anar tan bé i és quan Binissalem se va començar a ocupar d'altres feines i varen fer coses molt estranyes. Lo qual vol dir que no hi ha mal que ambient no devenga, perquè si seguíssim en Solí... No, però és quan van començar a fer altres sabates, coses, sí. per aquí, per tot aquest redor, fins hi havia fàbriques de sabó, he llegit. Sí. Se van dedicar, no se van quedar sense fer-ho. Molt bé. I una vegada el vi fermentat, passaven a celler. M'has d'ajudar per baixar. Javier. Sí, però deixa'm posar un peu davant tu, vinga, perquè si baixant tot dos a vegada pot ser pitjor, alerta. Sí, jo faré caure tu i caurem tots dos. Vinga. Aquestes coses... Això són els aires acondicionats que estem acondicionats. No queda més remei que seria. Clar. Sí. Contrasenya no me funciona. Ara. Això és el Saigo. Bueno, aquesta sabó és la unitat de celler. El celler, sí. I aquest celler és tan antic com la primera part de la casa, ja en el cadastre que data del segle XVII. Originalment hi havia 13 d'aquestes botes, que se diuen botes congrenyades per mort dels aros que es congrenyen, perquè estan fetes de fusta, i aquí al fons està la connexió amb els cubs. Hi ha la xeta original, i una vegada ja convertit en vi, manualment en gerres, se ficava per aquí i sortia per aquí. Sí que ens fa una mica de color. Quina barbaritat. Sí, hi ha un bon atac. Bueno, si s'estaques, però jo ja dic que es descriuen. Però ja puc ficar alguna taula que col un micro, que no sé. No, molt de fred. I això, què dic que era? Per aquí entrava el vi i... Per tant, el vi no podia superar aquesta altura. No ho crec. El vi no omplia la bota, així com aquelles botes que estan a l'enrevés, que estan... Ja, clar. Pots arribar fins a dalt, aquí tires el vi aquí de dins No ho crec. i arriba fins aquí. Sí. És molt interessant, perquè Xavier vull dir, perquè això sortirà, Javier. Jo no he descobrit. No, però el que jo he dit, sí.
Tu te'n recordes de també el vin d'or i tot això? Ho teníem bastant distint. Clar, sí. Bastant distint. Però allò ja era una indústria, no era un celler Privat. privat, sinó que era allà... Però a Falaní sí que tenien quincos... Però sempre va estar enfocat a la venda de dia. Sí, no era una cosa artesanal per tu mateix. Ara avui en dia torna a haver-hi molt de vi. Així com antes només hi havia Falanich i Binissalem, ara tothom fa vi. I el fa a casa seva, però també el venen. També el venen. Però el venen molt car. Massa car. I l'artesanal, fet a casa, no sé què, poca producció. Amb el Lloret Villalonga. I hem dividit la seva trajectòria professional, la seva escriptura, la seva obra, en 3 etapes. La primera, que aniria des dels començaments fins al final de la Guerra Civil i a dalt ja els 2 següents. Ens trobam amb aquesta primera etapa que hem batiat d'esprit de ruptura i avantgard. I per què? Perquè Lloret Villalonga, quan va publicar la seva primera novel·la, 1931, Mort de Dama, va rompre una mica amb els esquemes que teníem aquí a l'illa, on imperava la poesia, va llançar una novel·la en prosa, l'escola mallorquina, tothom això, escrivint poesia, ell escrivia en prosa, també va aconseguir sortir una mica aquest costumisme que s'havia quedat aquí una mica estantís i tenia padrons una mica més realistes. I després tenia altres referents vist de fora. El primer referent de Mort de Dama seria nítidament Valle-Inclán, però després al llarg de la seva carrera ja Marcel Proust seria, diguem-ne, el seu màxim model. I aquí podem observar algunes curiositats d'aquest any, dels anys 20 fins al final de la dècada de 30, on són els anys de formació que va estudiar fins a 4 facultats diferents, a Madrid, a Barcelona, a Múrcia i a Saragossa, on se va formar. I també des de molt jovenet va començar a col·laborar en la premsa local. Des de 1925 ja hi té un munter d'articles d'opinió fins als anys 70. Diuen els estudiosos que és la seva època més prolífica, però també la seva època més fascista i més anticatalanista. Això sí. També als anys 30 encara va publicar publicacions de medicina, de psiquiatria, que és l'especialitat en la qual es va especialitzar, i també són els anys abans de la Guerra Civil, que la veritat és que eren uns anys molt interessants, tenim des aquí a Mallorca, perquè se respirava un ambient molt cosmopolita, i són els anys de l'existència d'aquesta revista, Brises. Que encara dura? No. No. O sigui que no és la mateixa. No és la mateixa. En Pere Serra va batear Brises en homenatge a Lloret Villalonga, perquè com els anuncis de Nokia, a Mallorca tot està connectat, i en Pere Serra va ser el primer editor de Bearn o la Sala de les Mines en castellà, a la seva editorial que tenia a Sòria. Fantàstic. Però Brises, la de Lloret Villalonga, va tenir 3 anys de durada, fins a quan va esclatar la Guerra Civil, i era una revista molt ben conceptualitzada i molt ben considerada, sobretot gràficament, perquè se va saber enredolir de tots aquests artistes estrangers que havia a Mallorca. Aquesta portada és d'un arquitecte anglès o americà, no sé, Middlehurst, moltes fotògrafes, sobretot dones, i tot aquest món cosmopolita del qual també en farà befa a Mort de Dama. I en 1931 es quan publica Mort de Dama. No sé si la tenen present, sí, però és una de les seves obres més divertides. Sí. Dona autoria de Montcada, que se mor en el llit de mort, i bé, bàsicament tothom va a visitar-la per fer-li la pilota per veure si surten a l'herència o no. Jo crec que sí, ma mare visqués, va morir fa 2 anys.
Te diria... No fa ni un any i mig. Te diria que molta gent d'aquesta família seva. No sé si és vera o no. Hombre, ella Villalonga és la llinatge. Però no sé, jo... Sí. Era parent de tothom. Bueno, solia passar això també. La meva padrina també. Sí, solia passar allò. Si era un poc bufes... Sí, el tio Enric és Ureda. No era un tio de res. Peça de tio... Però bueno, Mort de Dama jo sempre la recomano perquè és molt divertida. Perquè és que fa befa de tothom. Se fica en polítics, periodistes, la colònia estrangera, altres escriptors, i per això, perquè és tan divertida, té la seva versió teatral, que se diu A l'ombra de la Seu, i és una de les novel·les que ha estat més vegades duita en els escenaris. La primera vegada va ser a Barcelona l'any 70, per la companyia de Adrià Guasch, i després la varen fer a Madrid, després més tard, el 81, crec que és la primera versió, clar, el 81, la primera versió de Pere Noguera i en Frontera, després la varen refer, el 82, el 97, i no sé si vau tenir ocasió de veure la de 2009, del Rafael Duran. Bé, aquí tenim una reproducció de lo que seria l'habitació de la Doña Júlia de Montcada. Estem treballant en un nou violí i aquí sortirà un vídeo amb una actriu que fa de Dona Júlia. Ara sí que sortirà, Xavier. Has aturat? No, jo dic, començ i ja no tur. Després de l'edició... No s'edita. I no censurat. Lo que surt. Censurat tot o un llum. Tu no n'has vist cap mai de meu? No. És que el meu vídeo només els veig jo, ni el meu germà. Vídeos que duren més de 50 segons estan vetats. No tenen. Jo no els miro. Cadascú pot vetar, basta no mirar-ho. No, vetats per jo, autovetat. Anem en sèrio i deixem ser broma. Estic encantat de... Tot si vas filmant. Alerta'm la rampa en l'escaló si vas filmant. Gràcies. Volen pujar per l'escala o per l'ascensor? No, per l'escala. Vale. Jo demano. Ell ja tenia ascensor. No. Ell pujava per l'escala. Jo també. Ara aniré a encendre la resta de llum. Molt bé. A l'esquerra han de venir. Cap on anar? Estem bé. Estan bé aquí on estan. Ara ha acabat la Guerra Civil i en Llorenç Villalonga és quan queda en aquesta casa. Entra en un període de silenci, de reflexió, i a la manera una mica de seu gran ídol de Marcel Proust se'n va a les memòries d'infantesa, de joventut, i és quan escriu la seva gran obra, que se podria considerar una elegia del passat o de la memòria. Aquesta per mi la conen menys i és la millor. Perdó? Que per mi sí que conen menys. No, estic xerrant de grosso modo. Però diu la gran obra... La gran obra, quan comença a construir Bearn, i tot... Bearn. I totes les... Elegia del passat no és títol, és el tema. La seva gran obra... Menys normal que un fotre, perquè si no... El corpus de la seva obra. Vull dir, perquè Bearn, tampoc ara veuran a la següent, no només és una novel·la, però és una sèrie de coses, també. I aquí que se complementen. Aquí ell mateix fa la diferència entre la novel·la que hem vist abans, Mort de Dama i Bearn, que diu que la novel·la de Bearn vaig intentar fer el retrat moral, mentre que a Mort de Dama n'hi havia fet la caricatura.
I abans de centrar-nos en cos i ànima en Bear, un parell de curiositats, com per exemple, tot i la ideologia política d'en Llorenç Villalonga, que no entrarem massa però que va romandre a Espanya durant tota la dictadura, també va ser víctima del franquisme, de la censura. El seu germà Miquel, aquest que escrivia però que també era militar, tampoc havia cap dubte a quin costat pertanyia, perquè ell sí pertanyia a l'anomenada Prensa en Movimiento, i va tenir temps, va anar en el front, el 36, va agafar una malaltia i va morir molt jove, el 46, però va tenir temps d'escriure un parell de llibres que són bastant significatius. Jo els recomanaria Mi Giacomini, una novel·la que està basada en fets reals d'un alt càrrec militar, té una afera amb un artista de circ a la Mallorca, a Palma, al segle XIX, i per nosaltres és de gran vàlua l'autobiografia, perquè en Llorenç Villalonga no va escriure mai una i d'aquí podem extreure els fets. Després aquí tenim un plànol de la ciutat de Roma que va dibuixar el mateix Llorenç Villalonga quan va visitar Roma en una ocasió, m'imagino perquè no havia Google Maps. I allà tenim dos exemples de l'escriptura d'en Llorenç Villalonga, uns pastitxes, una a la manera d'en Salvador Espriu i una altra de Marcel Proust. I aquí tenim les pàgines que va publicar Camilo José Cela quan les primeres conversacions poètiques de Formentor. Els fulletons que ell mateix va pintar amb la firma de tots els assistents. Crec que comença amb l'Ai Bonet, la més grossota seria d'en Baltasar Porcel i se poden entretenir a veure tots els noms de tots els assistents en aquelles primeres converses. I ara sí, i els mostraré un vídeo que explica d'una manera molt visual tot el que representa Bear, perquè Bear no és un llibre, sinó és una sèrie de llibres, és un topònim, és un llinatge i hi ha molts de vídeos. Són diversos idiomes. Em pensava que aquell home era el teu reflexe. El meu sí que és únic. No te perdis el vídeo, tio. Tu me dus aquí i te'n vas. Bé, és important la presentació.
Y eso se acaba pronto. ¿Sabes lo que digo, Sergio? Que tienes la mejor sonrisa. Això no és el cotxe, que interessante. Explica d'una manera visual totes les coses que representa. Nosaltres l'havíem rebut un bar, no per aquí. Sí. Aquest bar representa una mica les tertúlies literàries al llarg dels anys. Si anem des del primer en el darrer, per seguir una mica l'evolució de la literatura catalana a Mallorca. Tots els que hi ha estan relacionats amb el Llorenç Villalonga de qualque manera, que jo tampoc ara faré una lliçó de literatura, però el primer, Gabriel Olomà i Villalonga, era parent seu, és el que va instigar-lo a publicar Morgadam i li va escriure el pròleg, i ara si vol sortir, jo m'estimaria més i després... Però normalment me sol concentrar en els tres darrers noms, que són Mercè Rodoreda, Jaume Pomar i Baltasar Porcel. La Mercè Rodoreda perquè juntament amb en Llorenç Villalonga són els millors escriptors de novel·la del segle XX en llengua catalana. I en Jaume Pomar i Baltasar Porcel serien dos dels seus deixebles, però també molt diferents. Jaume Pomar, com a escriptor i poeta també, però com a biògraf de Llorenç Villalonga i que va fer fins feina en aquesta casa. I en Baltasar Porcel és gairebé el fill que no va tenir en Llorenç Villalonga i aquí va dedicar de l'última i darrera etapa anomenada de l'Àngel Rebel o també del cicle de Floraví, on, donada aquesta relació tan estranya que tenien en Llorenç Villalonga i en Baltasar Porcel, que era gairebé se pot considerar de conveniència mútua, perquè Llorenç Villalonga va ajudant en Baltasar Porcel a donar les primeres passes literàries, després quan en Llorenç Villalonga es va tornar més gran, se van lligar les tornes. Però bé, diuen els estudiosos que en Llorenç Villalonga va arribar a escriure un seguit de llibres dedicats a un únic lector, que seria en Baltasar Porcel, perquè conta, en totes les llicències poètiques del món, esclar, una mica aquesta relació que tenia. Llicències poètiques vull dir perquè en el primer llibre es mor el protagonista i en el segon reapareix com el resuscitado, o sigui, no s'ha de tenir. Però bé, d'aquesta tercera etapa de l'Àngel Rebel també és on hem estret, no sé si s'han fixat en el logo de la nostra casa, que és un peix que se mossega la cua. Ve d'aquesta cita aquí en francès, que diu que la veritat no és el contrari de la mentida, perquè els contraris, fracàs o èxit, llibertat o destí, són igual pel just que el mossega la cua. Aquí tenim la primera imatge d'en Pau Fornés en la portada de l'Àngel Rebel i seria una mica la teoria dels contraris d'en Llorenç Villalonga que ja hem vist en el vídeo també. I bé, ja ara anem a la joia de la corona, que és el despatx de Llorenç. Encara hi ha coses més guapes que les que hem vist. Home, aquesta és la sala més important. Ostres, sí. Aquí haurà de sortir una miqueta vostra. Bé, aquí tenim l'estudi, l'espai creatiu de Llorenç Villalonga. Hem fet una petita representació de com seria la taula d'un
d'un metge, d'un psiquiatre novel·lista o un novel·lista psiquiatre, perquè s'ha de tenir en compte que en Llorenç Villalonga va ser subdirector de l'Hospital Psiquiàtric de Palma fins que se va jubilar. Poden xafardejar sobretot els seus gustos literaris, literatura espanyola, literatura francesa amb Marcel Proust al cap, una mica de literatura universal, una mica de teatre, allà dalt estaria la seva obra, literatura en català, i aquests llibres més grossodots serien d'història, de medicina, psicologia, psiquiatria. I bé, també li agradava pintar. Ja hem de tenir en compte, a mesura que passen els anys, que quan més gran se torna, més prestigi, més fama. També ha hagut aquesta obertura que ara se pot publicar en català. Beat no la va publicar en català fins a l'any 66, en castellà l'havia publicada l'any 56. O sigui, però a mesura que més gran torna, és com més prestigi i més premis guanya i que estan penjats aquí a la sala de la pròxima paret. I hem de tenir en compte que l'any 1975 ja queda malalt, una malaltia degenerativa, digue-li Alzheimer o una cosa semblant, i mor el 1980. Continuem. I aquí tenim els premis i les fotografies de l'època. I ara sí que els he mostrat tot. Ara només... Ja m'ho ha mostrat tot. Sí, un darrer... Sempre hi havia sorpreses. Una darrera característica d'una casa senyorial, darrere la teoria dels contraris de Llorenç Villalonga tenia la capella. I doncs no m'ho havia mostrat tot. La sorpresa. La sorpresa final. Molt bé. Ara sí que hem acabat. Ara sí. I doncs anem per parts. Anem per parts. Això és el museu de la dona i d'ell, d'en Llorenç Villalonga. El títol és Casa Museu de Llorenç Villalonga. Qui és qui ho gestiona? Som nosaltres, que som una fundació, com es diu Fundació Mallorca Literària. Mallorca Literària. I que tenim 3 cases més, bé, 2 cases més. Una a Sant Joan, dedicada al pare Llinart, i una altra a Blai Bonet, a Santanyí. Molt bé. I vosaltres ho gestioneu, però ho paga l'Ajuntament? No. Vosaltres mateixos? El Consell de Mallorca. Ah, el Consell de Mallorca. I el president qui és? El Consell de Mallorca. Com que qui és? Me sona molt, el Consell de Mallorca. Qui és? No ho sé, Tu tampoc ho saps. Un moment, que no he acabat les preguntes. T'havia demanat lo de... I darrera cosa, qui ha estat aquesta persona tan amable que m'haurà mostrat tot això gratis? Ana Carlota. Carlota, molt bé. I doncs, moltíssimes gràcies. Ara m'hauràs de dir cada pic que passàvem... Bé, això ja ho puc aturar. No, prohibit. Tu m'has prohibit un munt de coses, jo te'n puc prohibir una, no? No li comptis, està prohibit. No, en sèrio, ho dic en sèrio. Hi ha un altre pic que mos... La tercera o la quarta vegada que mos conilla. Hauré d'investigar. Sí, hauràs d'investigar. Jo no Antoni Ramis. O sigui, ja... Vale. És vera. I ja havia vengut aquí una presentació. Exacte. Sí. Tu hi eres? Sí. Tu havies vengut aquí? Sí. Res ni ningú. Bueno, això és el que diuen tots. No. Bueno, sí, una cosa vull fer enviar. No surti, que està ahí, allà on surts en el vídeo, no és vera? Allò d'allà deu ser l'Iglesi, no? L'Iglesi, sí, que també és guapo. És difícil no saber-ho. Però aquest cantó m'ha dit que és l'Ajuntament.
I és molt petit, aquest ajuntament. No, fa que em toqui... Però de vora l'Ajuntament de Felanitx, aquest és molt petit. Sí, l'Ajuntament de Felanitx, un senyor. Però si vas per darrere, tot això és l'Ajuntament. Tot això, i també he estat jo per darrere. És per allà, aquest tren. No, i d'ahir anem per tren, anem per tren. Bé, no sé si per aquí també s'hi deu anar, però anem per on hem vengut i si no ho perdrem. Aquesta nina li sabrà que deu sortir. Ai, que hagi equivocat. I això... Tu has de gravar quan pogués, així veuràs per aquí, te contaré una cosa de lo que estàs Conta la mà així. No, gravant. No, ningú dirà que ets en Xavier. Però com me coneix? Per sabó, per sabó. Fins i tot per sabeu. Vinga. Tot per sabeu. Vinga, dia, contes històric. De fet, jo tinc un pseudònim. Estàs gravant? No. No, ara vaig sense gravar. Vinga, dies. No, perquè això és molt privat. No, això és molt privat. Això no pot sortir. Ah, no, si és privat, no. Tinc un pseudònim que m'han posat. Sí? Qui te l'ha posat? No bien bé. No, que va. Mitja Mallorca. Ostres! I tu també ets d'aquests homes importants? Si mitja Mallorca te coneix. Jo només me conec jo mateix i encara... que són jo, això sí que és guap. És un altre. I així, és igual, si no saben que ets tu... Ja, però per això no ho vull dir ara. Ai, que... Alerta. He tornat bé. No, el que passa que no se poden fer dues coses a la vegada. Sí, és caminar i gravar. I dus tot a la bossa tu i... Per això, no se pot caminar i gravar, vinga. No, el que passa és que aquesta sèrie és estreta. Hi ha una cosa que dius tu te quedes aturat i fas tu i dius, vine cap allà. Si me quedo aturat, perdrem el tren. Bé, n'hi haurà un altre, i si no... No, però ja arribant tard. I si no, mira, cridarem un taxi. No. O cridarem... Jo no vull pagar... O cridarem... Saps què m'ha costat el tren? Tu, no sé si... m'has dit, no? O 65 cèntims, o 95 cèntims... A jo 70. Joder, perquè és més bé i... M'hagués costat més barat venir en el meu cotxe. A tu t'hagués convengut més tenir de 8 anys més. En absolut. No, com jo. Jo cada any em faig menys anys, cada any no tot més jove. I quan en tinguis 70 te faran pagar car. Exacte. No, bueno, si tenen ells en 70, no me faran pagar. Això és Binissalem. La plaça de... Massa cotxes.